Benvingudes, benvinguts, com esteu, al cicle de conferències Lab On Més On, Dones liderant infraestructures, que començarem ara un debat molt interessant amb dones molt potents. I avui ens preguntarem moltes coses relacionades amb les dones, amb la feina i amb càrrecs directius importants, no? Perquè què està passant, no? Perquè costa tant que les dones tinguin càrrecs importants a la direcció. Com podem trencar aquest sostre de vidre? Perquè hi ha resistència, no?, a l'hora de promocionar dones a dins d'una empresa, i com es fa, no?, també per liderar en un sector, doncs, que està molt masculinitzat moltes vegades, com el de la mobilitat, que avui en parlarem, i de les grans infraestructures, i quins són aquests obstacles, no? Com podem buscar solucions perquè això no passi, perquè a les dones no ens agrada que tot això vagi canviant, i per tant tindrem un debat, com us deia, amb dues dones molt potents que ara coneixereu. Abans, però, de començar aquest acte, que us recordo que ara mateix també està gravat, que podeu participar en el xat i podeu fer preguntes que li traslladarem a les nostres convidades. Doncs, abans de començar aquesta taula, anem a saludar a l'Alba Barnosell. Ella és diputada delegada de Polítiques d'Igualtat i té un missatge per nosaltres. T'escoltem, Alba, endavant, quan vulguis. Moltes gràcies, Chantal Llavina, per haver acceptat de nou a conduir aquesta conversa, conversa que de ben segur serà molt interessant, ens obrirà reflexions i, sobretot, preguntes i reptes de futur. Presentem, com comentava la Chantal, una nova conversa en el marc d'aquest Lab On Més On, aquest laboratori d'innovació i polítiques públiques feministes, centrada en els lideratges femenins. Converses que avui, amb el títol Dones liderant infraestructures, hem volgut donar visibilitat i conèixer l'experiència, en aquest cas, de dues dones que estan ocupant posicions de lideratge en la gestió de grans infraestructures. L'objectiu també d'aquest laboratori i de les converses és enfortir la presència de les dones en espais de decisió, promoure nous models de lideratge que permetin avançar cap a la igualtat de gènere i d'oportunitats. I amb aquestes converses l'objectiu és fer xarxa, compartir coneixement, sumar i, sobretot, acabar transformant la societat i les estructures de fa temps i avançar cap a una societat més igualitària. Ho comentava també la Chantal, les dades ens diuen que encara hi ha una forta desigualtat entre homes i dones, sobretot tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat, en els àmbits de presa de decisions. A Catalunya, per exemple, les dones representen en els càrrecs de direcció i gerència el 39%, front al 61% dels homes, i en infraestructures aquest ja és un sector encara molt més masculinitzat. Ja des dels inicis hauríem de parlar dels estudis, també la dificultat o la poca presència de dones i joves també en estudis de les àrees d'STEM, de ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques, i per tant feina a fer i camí per recórrer. Agrair des d'aquí i com a diputada de l'àrea també de Sostenibilitat i Igualtat Social a la Sònia Corrochano, directora de l'aeroport de Barcelona, al Prat, i també a la Cristina Moreno, directora general de la Societat Estatal d'Infraestructures del Transport Terrestre, per acceptar la invitació a conversar de manera tranquil·la i calmada, i com he dit a l'inici també a la Chantal Llavina, que conduirà tota aquesta conversa. I a totes les persones que també esteu seguint aquesta conversa en directe i a totes les que la seguireu en els futurs dies també online, en aquest repositori de converses i en aquest espai de coneixement que vol ser aquest laboratori, aquest Lab On Més On. Moltes gràcies i endavant. Molt bé, moltes gràcies, Alba. Doncs primer que us presento a les dues grans dones que tenim avui per conversar, Cristina Moreno Fernández. Ella és directora general de la Societat Estatal d'Infraestructures del Transport Terrestre. La Cristina és nascuda a València, perquè la coneguem una mica més. Es va llicenciar en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat també de València. I fins al seu nomenament com a directora general del CEIT, doncs Cristina Moreno ha ostentat també el càrrec de subsecretària de la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic de la Generalitat Valenciana. També com a subsecretària, Moreno va assumir també la presidència de la Junta Superior de Contractació Administrativa i la direcció de la Central de Compres de la Generalitat.
i al llarg de la seva carrera Moreno ha ocupat diversos càrrecs directius i polítics molt importants. Benvinguda, Cristina. Ara et sentia. Cristina, a veure, benvinguda. ¿Me oís? Buenos días, muchas gracias. Ara sí, perfecte, gràcies i benvinguda a aquesta xerrada. I la Sònia Corrochano. La Sònia és enginyera catalana des del 2012, és directora de l'aeroport de Barcelona i, per tant, és una dona doncs, que està darrere d'una gran infraestructura, llicenciada en Enginyeria Superior Aeronàutica de la Universitat Politècnica de Madrid. Va exercir prèviament també com a responsable de la Divisió d'Operacions de l'aeroport de Barcelona, liderant i supervisant els departaments de serveis de terra, gestió, planificació d'operacions i seguretat aeronàutica. Al febrer del 2017 també va ser nomenada cap del Departament de Gestió Operativa i, entre d'altres funcions, també va destacar la teva col·laboració amb AENA Internacional en un projecte dut a terme a Angola per realitzar aquesta avaluació i assistència tècnica als aeroports. Benvinguda, també. Molt bé, moltes gràcies. Doncs les dues ocupeu càrrecs importants liderant les infraestructures, no? En aquest cas a Barcelona i en el teu cas doncs, a nivell de tota Espanya. I m'agradaria primer per totes les dones, no? I perquè sou referents i cada vegada necessitem més visibilitzar aquestes dones directives referents, a parlar una mica de la vostra trajectòria professional, no? Com van ser, perquè per arribar fins aquí segurament no heu tingut un camí fàcil, les dues, i ha estat una lluita. Com van ser els vostres inicis, no? I em diríeu quina és la situació comparada ara amb els primers temps. Si ha canviat. Cristina, suposo que la teva trajectòria fins aquí no ha estat fàcil i com van ser aquests inicis de trajectòria professional? Es que ha cambiado todo, ¿no? Por edad, yo me incorporo al mundo laboral relativamente joven para lo que es el tiempo ahora, con 22 años. Entro en la administración pública, yo soy funcionaria, con 22 entro en la administración pública y con 22 empiezo también a participar en la vida política. Yo me afilio a un sindicato y políticamente, y a un partido político, y políticamente en ese momento, en el año 88, en el año 88 es el Partido Socialista el que aprueba la famosa cuota del 25%, que hoy la gente joven casi no sabrá lo que es. Cuando... Una cosa, Cristina, ponte más cerca, porque yo de sonido, ponte más cerca del el micrófono, de tu ordenador, es que... sí, del micrófono. Vale, es que hemos puesto un micro porque no se oía bien y ahora... No, estaba diciendo que en el año 88 el Partido Socialista aprobó la cuota del 25%, que esto ahora parece una cosa como muy lejana, pero era la forma de asegurar, desde el Partido Socialista en aquel momento, que las mujeres iban a tener algo de participación política, algo de voz política. Yo en aquel momento militaba más en el sindicato, en la UGT, que en el partido, y en el año 90 intentamos hacer lo mismo en el sindicato y no pudimos. Casi acabó hasta medio expulsada del sindicato. Lo digo porque parece, ¿cómo eran tus inicios? Yo cuando pensaba un poco para participar me acuerdo de aquella reunión que tuvimos, ¿no? En el año 90, intentando preparar las enmiendas para el Congreso para hacer una cuota de participación para el sindicato en el año 90, insisto, no estoy hablando de las catacumbas, y casi nos vino Nicolás Redondo y casi, bueno, pues fue un gran problema en el sindicato, en un sindicato que hoy en día se declara como el sindicato feminista. Eso es lo que creo que los años 80 fueron los años de inicio de las mujeres a todo, era la primera vez que una mujer hacía un montón de cosas, y las que en ese momento empezábamos en el mundo laboral, pues creíamos que lo teníamos ya casi todo conseguido. Y no, hemos ido descubriendo que realmente casi todo conseguido no, teníamos muchísimo que hacer, estamos como estamos ahora, pues imagínate lo que había antes de tener leyes de igualdad, antes de tener lo que ahora tenemos, que aún así nos parece. Entonces, ha sido difícil porque ahora nos planteamos la necesidad de conciliar, de corresponsabilidad, pero es que entonces no teníamos nada. Entonces sí que de verdad era la renuncia personal y era el convencimiento ideológico de que no se trataba de renunciar, que no era necesario, pero bueno, es difícil mantener trabajo, mantener vidas políticas, mantenerte en un espacio de hombres sin las facilidades que a pesar de todo hoy se tiene. Yo creo que
cuando hablamos de desigualdad que existe y hay que pelear todavía mucho, tenemos que ver este espacio recorrido, porque pues he querido ahora hacer un poco ese canto, ¿no? Aquello que era la cuota del 25% y te salía una mujer y te decía, no, yo no soy feminista, yo soy femenina. Nuevamente eso ya no lo dice nadie, pero en aquel entonces era algo como muy normal y ha habido que pelear mucho para conseguir lo que estamos ahora, que tenemos que vivir. Molt bé, estàs d'acord? Sònia, els teus inicis, també la teva trajectòria professional, com van ser els inicis, no? I comparada amb ara, si creus que ha canviat i ha millorat alguna cosa? Bueno, en el meu cas, la meva trajectòria és STEM, com es diu ara, no? Jo vaig estudiar enginyeria aeronàutica, jo ho tenia clar, o sigui, jo sempre havia volgut fer això, de fet, jo soc d'aquí de Barcelona i l'única carrera que no es podia estudiar a Barcelona era enginyeria aeronàutica, que vaig haver d'anar a Madrid perquè en aquell moment no hi havia Barcelona. O sigui, i ho tenia tan clar que, doncs, que vaig fer aquest trasllat, no? per fer-ho. En aquell moment, més o menys a la universitat, perquè jo crec que aquí és on comença, no? O sigui, realment la possibilitat de que en el futur hi hagi més dones en llocs relacionats, per exemple, amb el meu sector, no? amb el tema de l'aeronàutica. Quantes dones estan estudiant aquesta carrera? En aquell moment, més o menys, hi havia un 25% de dones estudiant enginyeria aeronàutica en el primer any, després s'anava reduint pel camí, però o sigui, el primer any hi havia aquest percentatge i jo crec que, clar, això ja limita molt el fet de que en un futur puguis trobar dones en llocs de responsabilitat, perquè ja dintre, diguem-ne, dels que estan treballant en el sector, ja el percentatge és molt baix perquè ja ha començat a la universitat a que sigui molt baix. Jo crec que aquí sí que tenim un camí a fer perquè sigui una realitat que les dones estiguin en llocs de responsabilitat, hi ha d'haver una oferta de dones que volen fer aquesta activitat, no? Llavors, una mica per explicar, jo estic parlant de l'any 93, és quan vaig marxar a Madrid a estudiar. La universitat a la que vaig anar venia d'una trajectòria militar, o sigui, era una universitat militar, perquè era on estudiaven. Abans l'aeronàutica només es feia militarment parlant, o sigui, no era una cosa civil. I bueno, jo sempre explico com a anècdota, que ara això ja és impensable, quan vaig arribar no hi havia lavabos de dones a totes les plantes, perquè allí... Estic parlant del 93, que no estan, o sigui, que no és el 88, no? que he sentit aquí abans. Doncs estaven amb les obres, però en aquell moment no hi havia i havies de recórrer mig edifici per anar als lavabos, o sigui que una mica com a anècdota. Ara mateix el percentatge, ara n'hi ha aquí a Barcelona, n'hi ha aeronàutica, tant la tècnica com la superior està a Terrassa i la tècnica, que és la primera que va començar a Castelldefels, el percentatge no ha crescut massa, el percentatge de dones estudiant aquest tipus de carreres. Llavors, bueno, doncs jo crec que aquí sí que tenim molta feina a fer. Des d'un punt de vista de trajectòria professional, primer vaig estar en una consultora, després vaig canviar tema d'obres, a totes les obres d'ampliació que s'estaven fent aquí a l'aeroport de Barcelona. Aquesta part sí que estava molt més masculinitzada, o sigui, en un món de constructores, consultores, uh-huh. Doncs sí que era més difícil trobar una dona. Després ja vaig canviar a l'aeroport de Barcelona, hi ha una part més de gestió, i he de dir, i clar, ja dintre d'Aena, i la veritat és que Aena en aquest sentit és una illa. O sigui, jo he tingut la sort d'estar dintre d'una empresa que dintre de ser del sector del transport i de l'aeronàutica, doncs n'hi ha moltes dones en llocs de responsabilitat. Sí que és veritat que la primera vegada que va haver-hi en un dels dos aeroports principals, que són Madrid i Barcelona, que va començar, va ser una dona la directora, vaig ser jo, que a més en aquell moment era jo, tenia 36 anys, o sigui que era la primera dona i amb 36 anys dirigint l'aeroport de Barcelona, que una mica per situar-nos què significa l'aeroport de Barcelona, és el 6,5% del PIB de Catalunya. O sigui que era no és una cosa, no, que afecta molt a la vida de tots, no? Al final és un sector, doncs, que mou moltes coses més enllà del transport aeri purament tècnic, no?
I bueno, doncs, dintre d'AENA, en general, en la nostra empresa, els llocs de responsabilitat els ocupen gairebé el 50% de la... està al 50%, o sigui que realment... Estic parlant en genèric de tots, perquè tenim molt tipus d'activitat dintre un aeroport. Hi ha l'activitat comercial, l'activitat de manteniment, l'aeronàutica, no? Més operacions, o sigui, tenim molts tipus d'activitat. I el que encara no ha canviat una mica, no? Per posar l'accent on encara no s'ha arribat a aquests nivells de percentatge, és en els bombers. Els bombers d'AENA, doncs, n'hi ha molt poques dones, en general, a tots els 46 aeroports que gestiona AENA aquí a Espanya, doncs, n'hi ha molt poques dones. I també en tot el que és l'activitat de manteniment més de camp, també aquí n'hi ha menys dones, perquè realment si tu te'n vas a l'AFP a mirar quantes dones estan fent formació més de tipus tècnics, doncs també el percentatge és més baix. I una mica doncs, per situar on estem. Yo, Santal, si me permite, sí. Santal, por lo que ha comentado Sonia de la masculinización del sector de infraestructura en concreto, que yo llevo un año y medio en esta empresa y quizás ha sido una de las cosas que más me llamó la atención cuando llegué, venía de Valencia, de otro ambiente, cuando llegas a Madrid al sector las consultoras y lo que es la infraestructura. El otro día lo hablaba con la ministra, porque tuvo la ministra un desayuno de estos que tienen para tener la política de desayuno, y básicamente la presencia de la audiencia era pues, el sector de infraestructura. Bueno, pues de las 12 primeras mesas, la verdad es que siempre la importancia va por la fila de mesas, ¿no? De las 12 primeras mesas, solamente había mesas a razón de 7 u 8 personas, solo había 6 mujeres, 6. Y de las 6 mujeres, éramos todas, era la ministra, era la secretaria de Estado, era la secretaria de Infraestructuras, la presidenta de Adif, era yo, la secretaria de Infraestructuras, no, la secretaria de Transporte, y no recuerdo ahora qué otras está, pero todas veníamos del ámbito público del ministerio. El sector privado, que era el que estaba ahí, era todo hombre. Yo creo que ese es el gran camino y por eso... La importancia de hablar de infraestructuras y mujeres es impresionante porque realmente es un sector, quizá ahora mismo sea el más masculinizado de sectores económicos. Me da la sensación a mí. Clar. Clar, com dèiem abans, no? Les dades de directives, no? Està de 39% de dones, 61% d'homes, no? Això volem que canvi i que arribem a un 50-50. Com deia, no? És sorprenent que la primera dona amb 36 anys, no? De l'aeroport, directora de l'aeroport del Prat, Josep Tarradellas, sigui la Sònia, no? Quan aquesta dada tan important, no? Que destacaves, que representa el 6,5% del PIB de Catalunya. I en el teu cas, no? També, Cristina, doncs, com em deies, està molt masculinitzat, no? Tu, Cristina, m'agradaria que ens expliquessis doncs, aquest sostre de vidre que tenim, no? Que és complicat, i aquesta resistència a promocionar, no? Tant en l'àmbit públic com privat, perquè si hi ha dones preparades, perquè les dones hi són, i jo que com a periodista entrevisto i conec a moltes dones molt preparades, doncs si hi són, per què no les promocionem i per què no ocupen aquests alts càrrecs directius? Quin és el problema i quina solució li donaries, no, Cristina? Sí, bueno, los problemas los conocemos. Ahí estamos, tenemos el techo de cristal, los suelos pegajosos, dos cosas que son los que nos impide movernos. Yo antes hacía mención de las cuotas, porque era una forma de participar en la vida pública, que al final lo público luego va a lo privado. ¿Qué es lo que está pasando? Esa cuota famosa del 25%, que hoy en día es la ley de paridad que obliga a paridad, hoy en día obliga a que las empresas, las empresas deben tener el consejo de administración, deben ser paritarias. Todo esto es lo que nos va llevando. Es verdad que se está demostrando que es lento. Teóricamente, con las leyes en la mano, esto que estamos diciendo no debería pasar, pero es lento. ¿Qué tenemos que hacer? Pues yo creo que muchas cosas y muchas cosas. Una de ellas, simbólica, para mí fue muy importante el día que la vicepresidenta Calviño se negó a ponerse en la foto y eso fue el símbolo. Creo que cosas de esas son las que tienen que hacer reflexionar a las empresas que cuando se plantean a ver quién es el hombre bueno para determinado puesto, porque la costumbre es saber qué tenemos por ahí para poner no sé dónde, pues de repente no sea un tío que tenemos por ahí para poner no sé dónde, sino qué persona, qué mujer, porque es que yo antes os ponía el ejemplo de las 12 mesas, que eran todo hombres, pero es que en esas empresas luego vas
y los hombres son los directivos. Es que las mujeres están todas, son las ingenieras que sí que están y que son las que están haciendo el trabajo, pero luego el director de ingeniería, ¿no? Entonces, que aunque solo sea por obligación, tengan que empezar a pensar que no pueden salir al mercado sin mujeres. Eso es una. La segunda pata, está, pues, siempre hablamos también, la educación desde pequeños, la sensación de que ni los hijos ni las labores del hogar son cosas de mujeres. Ni siquiera cosas de las mujeres y sus parejas, padres de los hijos. No, tiene que haber una corresponsabilidad social para todos. Eso es lento. Eso es lento. Las mujeres hemos accedido al mercado laboral sin ninguna duda y ya hay una igualdad social legal, pero nos queda ver cómo la sociedad y cómo conseguimos que todo lo que está en nuestras casas es también una realidad. Los horarios de los colegios. Por eso digo, desde luego, si fuese fácil, nos tenemos como estamos. Y luego la resistencia al cambio de nuestros compañeros hombres, que obviamente, pues, unos lo hacen más a gusto que otros. Un cambio claro. Cristina, te pido que siempre te pongas cerca del micro, porque a ratos te perdimos algún segundo, te pongas luego. Vale, vale, me estoy moviendo, soy yo que me muevo. Vale. Lo más cerca del micro. Vale, gracias. Clar, la dificultat per promocionar, no? També, Sònia, en el teu cas no va ser dificultat, no? Perquè tu deies que Aena és una illa, no? I que en aquest cas, doncs mira, hauríem d'agafar exemple a moltes empreses, no? Però sí que al sector tenim les quotes, però no s'acaba de solventar, no? I en altres països, doncs, que bueno, està molt més avançat aquest tema si parlem de Noruega o parlem d'altres països. Què proposes tu en aquest cas, aquest sostre de vidre i la resistència de promocionar? Com ho fem, no? Que passi com la Sònia, doncs, que va ser promocionada perquè duies molt de temps també treballant a l'aeroport. Per què? Què podem fer? Home, jo afegiria a lo que ja s'ha comentat, que també hem de veure, per exemple, en el cas de l'aeroport hi ha una dificultat, que és una dificultat per homes i per dones. O sigui, això és una infraestructura que està funcionant 365 dies, 24 hores. Llavors, passen moltes coses i això t'obliga a estar, com sempre, alerta amb el tema de la feina. O sigui, sempre poden passar coses fora del teu horari. Encara que tu et vulguis organitzar, doncs això és viu, és una infraestructura viva. Llavors, això pot fer que una persona, potser molt preparada, sigui home o sigui dona, jo crec que això aplicaria tant a homes com a dones, doncs li costi, no?, d'encaixar doncs, la seva vida fora amb el tema de... amb la seva vida laboral, no? Llavors, doncs, hem d'intentar trobar els espais o la manera, doncs, de que realment pugui encaixar una cosa amb l'altra. Que, com que el cas d'Aena, ja no, jo crec que no hi ha cap diferència entre homes i dones des d'un punt de vista de promoció, encara en alguns llocs no hem arribat al nombre de dones, doncs, potser perquè no hem sigut capaços encara, doncs, que sigui senzill, no?, fer aquell encaix entre la com has de portar la feina i o sigui, com pots compatibilitzar la feina amb la teva vida personal, que no han de ser fills. O sigui, com estaven comentant, potser tu vols anar al gimnàs o t'agrada tocar el piano o vols fer una altra cosa, no? O sigui, no només ets un treballador, també ets una persona. Llavors, jo crec que també en aquest sentit hem de treballar perquè sigui atractiu fer donar el pas cap endavant. O sigui, però tant per homes com per dones. O sigui, que ha de ser un mix entre que realment li proposis a la dona, però que també per ella sigui atractiu agafar aquella posició, no? I jo crec que en aquest sentit, una mica per com tu comentaves, Noruega, tal, o sigui, ja estan molt més avançats en el que és la flexibilitat, no? Des d'un punt de vista de com intentar que tot sigui compatible. O sigui, que jo crec que en aquest cas també doncs, tenim coses a fer i coses a avançar i, per suposat, com he comentat abans, que sigui atractiu, si parlem de les activitats així més tècniques, que a les nenes els agradi fer això. Saps? O sigui, que no sigui com... O sigui, no sigui una cosa que ja no t'agrada bé. O sigui, que és com que no et vas anant cap allà. No sé si no van cap a les carreres tècniques perquè no els agrada
o perquè no es veuen en allà, perquè no hi ha més dones que estiguin en... O sigui, això és el que hem d'analitzar, no? Perquè ja no arriben a la universitat ja aquestes dones que volen fer aquesta part més, més tècnica o que està més masculinitzada. Clar. Per tant, les dues lidereu aquest sector que està molt masculinitzat, no? Com el de la mobilitat i el de les grans infraestructures, i els obstacles, no, Cristina? Amb què us heu trobat i com els heu afrontat, no? Hi ha elements facilitadors, és a dir, quan has trobat obstacles, quins obstacles i com els has intentat resoldre? És un poc el que deia Sonia. L'element facilitador són les lleis. Teòricament no podem tenir obstacles. Tenemos un montón de leyes que nos facilitan y nos lo promocionan, nos lo permiten. Los obstáculos al final son todos sociales, porque aunque estamos muy contentos de lo que hemos conseguido, yo antes decía, nos falta mucho por conseguir, tenemos muchos obstáculos sociales. Y esa, ¿por qué son sectores masculinos? Pues porque el after work existe, ¿eh? Y cuando te vas de a trabajar a tomar unas cervezas y necesitas un horario, ya no es la flexibilidad del horario de la jornada laboral, es el horario del después. Te vas a jugar o quedas para ir al fútbol. O, al final el sector masculinizado es mucho más allá del primero, del horario de trabajo, y segundo incluso de que sean hombres o mujeres. Es la forma social en la que todavía mantenemos algunos. Afortunadamente, yo siempre digo lo mismo, afortunadamente estamos cambiando y afortunadamente hay muchos hombres que no dicen, oye, mira, no me quedo a tomar una cerveza porque tengo que ir al fútbol. Eso, cada vez. Pero aún así hay sectores, pero este es un sector, pues no sé, por educación o por lo que sea, o por incluso la forma de trabajo, el ir a obra, no sé muy bien yo el porqué, pero es verdad que es un sector más masculinizado. Entonces los obstáculos son sobre todo. ¿Y cómo voy yo llevando el tema? Creo que no hay otra forma que integrando mujeres. Con referentes de mujeres, como decía Sonia, el problema es que las chiquillas no ven referentes en mujeres y, por tanto, la referencia de la mujer está en otro sitio. Y hay muchas más mujeres que van a estudiar medicina que se ponen a estudiar ingeniería. Pues habrá que sacar a todas las ingenieras que tenemos un montón y a sacar a pasear a Sonia todo el día para que las chicas vean que se puede ser ingeniera y se puede dirigir un aeropuerto. No tiene por qué ser un señor que puede ser... Cristina, disculpa una cosa. Ay, que me voy para atrás y no me oyes. No, ¿dónde tienes el micro? ¿Dónde tienes el micro? No, lo tengo delante de mí, pero me muevo y... Pero enseña, ¿lo puedes coger con la mano? Sí, vale. Pues, te prefiero que estés con la mano, a ver. Vale, sí, porque yo me muevo, ahora me despido. Vale. Me voy moviendo y me pierdo. Bueno, vale, mejor con la mano, así te oímos bien. Vale, para concluir y que me oigáis, mi referente, los obstáculos los eliminamos las mujeres poniendo a mujeres. Y acostumbrándose los hombres a trabajar al lado con mujeres y a oír a lo que decimos las mujeres, que al final es lo mismo que dicen los hombres, lo que de diferente, ¿no? Y teniendo referentes mujeres y haciendo públicas a nuestras mujeres. Es lo que se me ocurre a mí. A Cristina, me gustaría preguntarte también, ¿tienes alguna mujer referente que en tu trayectoria has seguido? O sea, cuando decimos faltan referentes, todos nos fijamos según el sector que estemos profesional. ¿Ha sido alguna mujer referente para ti, Cristina? Por desgracia, no. Lo digo y digo por desgracia, no, no ahora. O sea, ahora podría decirte un montón, pero ahora, cuando yo empezaba, cuando yo lo veía todo complicado, veía a todas como yo. Veía a todas como yo, haciendo lo que podíamos y lo hacíamos mal. Es ahora cuando me encanta ver que hay muchísimas, muchísimas Sonias. Ahora es ahora cuando veo referentes. Por eso he hecho mención de los 80. Cuando yo era joven y cuando yo empezaba, ay, qué difícil era ver. Pero si es que es hoy en día cuando le hemos puesto nombre al micromachismo y cuando le hemos puesto nombre a las cosas que nos pasaban las mujeres, lo hemos hecho ahora, en los años 2010, 2015, empezamos a hablar de mujeres, las jóvenes de feminismo, y las chicas empiezan a ser conscientes de dónde está la diferencia. Hace 3 días, en mi caso, los años 80, casi no éramos ni conscientes de que sufríamos machismo. Entonces, no había, es que no había. Es ahora cuando descubrimos que ha habido un montón de mujeres, pero lo descubrimos, yo en mi caso al menos lo he descubierto cuando ya he tenido que aguantar la vida, yo más tirando para adelante. Por eso claro. No quiero que le pase a la gente joven, y por eso sí que creo que necesitamos referenciar a las mujeres, necesitamos sacarlas todo el día. Actos como estos creo que son fundamentales
para de verdad conseguir la igualdad. Hablar de mujeres, parar en el día a día, hablar de mujeres, hablar de dónde no están representadas las mujeres y que otras mujeres vean que ahí están, que pueden y que están a todos los niveles. Clar, Sònia, tu també quins obstacles, no, t'has trobat i com els has afrontat en aquest cas, en aquest sector també molt masculí, com és el teu? Què en diries? Quins són els obstacles i que, en canvi, hi ha els elements facilitadors, no? Bueno, doncs el fet d'estar en una empresa pública on el tema, tant el tema de conciliar la vida laboral i familiar des d'un punt de vista de flexibilitat horària o de facilitar, doncs, un dia no vagis a la feina perquè t'has de quedar per el que sigui, doncs n'hi ha coses d'aquests aspectes que, doncs, que dintre d'Aena això està dintre de l'ADN de l'empresa, o sigui, no, i és una cosa que ve de fa molt de temps, o sigui, per això jo ja he potser fa 10 anys la directora d'aquest aeroport, perquè era una cosa, no, que és quan jo vaig començar, doncs era una cosa que ja estava com molt implicada. També és veritat que jo sempre ho dic, o sigui, a mi m'ha posat un home, no? Sempre hi ha un home que et proposa per primer cop. Doncs bueno, jo he tingut la sort de que he tingut uns jefes que valoraven la professionalitat i la capacitat de la persona per sobre de si ets un home o ets una dona. Llavors, en aquest sentit, això ha sigut un facilitador, perquè, clar, al final, el primer que et posa, no? Si sempre són homes els que estan nedant, algú ha de prendre la decisió de promocionar per primer cop una dona. O sigui, que jo crec que en aquest sentit doncs he tingut la sort de trobar-me uns jefes de ment oberta i que han prioritzat la capacitat i la professionalitat per davant d'altres aspectes. I sí que és veritat que dintre de la meva trajectòria, doncs, com he comentat abans, en el món de l'obra sí que és més complicat, no? O sigui, moure's com a dona és més fàcil en la part més de gestió que no pas en la part més aquesta de l'obra. I jo crec que sí que s'ha anat canviant, encara no tant, però sí que percebo, o sigui, cada vegada més trobo dones fent feines dintre de l'obra que tradicionalment eren d'homes. I des d'un punt de vista de dintre del meu sector, o sigui, com que no és un sector massa gran, el món de l'aeronàutica no és un sector massa gran, doncs sí que jo crec que hi ha hagut com un microclima, per dir-ho d'alguna manera, perquè tu puguis estar en contacte amb les dones que han anat per davant de tu. O sigui, jo, les dones aeronàutiques abans de mi, que han ocupat llocs de responsabilitat, sé qui són, les conec, i sé el seu nom, o sigui, perquè és un sector molt petit. I jo crec que això també ajuda, saps? O sigui, el fet de que, no, de que tens aquesta relació i aquest contacte, no? És com que la xarxa era natural, per dir-ho d'alguna manera, la xarxa per anar promocionant, que no l'havies de crear. O sigui, que jo crec que tot això és una cosa que ha ajudat. Quines serien aquestes dones referents? Podem dir algunes, Sònia? Doncs mira, dintre, per no anar-me molt lluny, doncs si parlem de dintre d'Aena, l'actual directora d'Innovació i Sostenibilitat i Experiència del Client d'Aena és una dona que és aeronàutica, que va anar per davant de mi. I bueno, que jo sempre ho dic, si jo ja en el 93 arribo i no hi havia lavabos, o sigui, imagina't les que anaven abans. O sigui, que ja havien passat per aquella mateixa escola, perquè clar, penseu que nosaltres tots anàvem a una única escola que més o menys cada any sortien d'allà unes 150 enginyers aeronàutics per tot Espanya. 50 per tot Espanya, que al final ens coneixien tots. Ara ja això ha canviat una mica. Doncs per dir una en concret, una altra que va estar, la que era la directora de l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, que ara recentment hi ha hagut un canvi, però que portava molts anys, doncs ella també és una pionera, no? O sigui que al final dintre del nostre sector n'hi ha les poques dones que van estudiar aquesta carrera, doncs moltes havien ja arribat, doncs suposo que és més fàcil arribar si estem parlant de que cada any surten 150 durant molts anys, no? O sigui que bueno, doncs és una mica dintre de que és un sector masculinitzat, té unes particularitats que han facilitat potser doncs que les dones puguin avançar. Clar.
Tu, Cristina, que estàs com a directora general de Societat Estatal d'Infraestructures de Transports Terrestre, no? En aquest sector la visió de les dones és important també en el desenvolupament, no? Del sector, i quina visió te'l fa diferent? És a dir, què creus que aporta la dona, en aquest cas, en el teu sector, quina visió que no aporta l'home, em diries, no? A vegades? Sí, claro. El tema es que en las infraestructuras las mujeres están empezando a aportar visión ahora porque están empezando a estar. Y eso hay que incluso explicarlo, porque al final dices, oye, pero qué tontería, una obra es una obra. Da igual que la hagan hombres o mujeres, porque si yo necesito una estación de tren, necesito una estación de tren. Claro, cuando lo empezamos a ver con una visión de género, empezamos a darnos cuenta que hay ciertas necesidades de mujeres, que al final son necesidades de personas, pero por ejemplo, la sensación de seguridad, las mujeres por desgracia la tenemos muy metida porque sabemos lo que es la inseguridad. Y por ejemplo, en una estación, el espacio de los aparcamientos pueden ser unas zonas no seguras, no seguras para las mujeres y para los hombres también. Pero eso, ¿quién piensa más en eso? Lo piensa más una mujer que lo sufre. Y por tanto, si es la que está diseñando la infraestructura, pues seguramente pondrá más luz, seguramente evitará los recovecos para evitar zonas difíciles. O sea, que sí que hay una visión de género que si no hubiera sido tan sesgada desde siempre, ahora ni nos lo contemplaríamos, porque al final hablar de mujeres, yo siempre digo lo mismo, es hablar de personas. Pero cuando se ha utilizado la infraestructura siempre desde la necesidad de solo la mitad de la población, pues faltaba, y falta todavía mucho, falta sumar esa otra mitad, esas necesidades que quizás son pequeñas necesidades para algunos, pero si no las cubres es una necesidad importantísima. Por poner un ejemplo muy visible, los accesos de los minusválidos, que ahora nadie lo discute para el acceso. Yo recuerdo que cuando empezó a plantearse en el urbanismo antes de la ley, era porque empezaron a haber mujeres de las que diseñaban que cuando iban con el carrito, el niño tenían problemas para subir y bajar. Y entonces se iban a su casa y como ya estaban en despachos de arquitectura y de urbanismo, decían, oye, y si ponemos una rampa, será más fácil circular. Afortunadamente, eso ahora ya es obligado, no solamente para los carritos de los niños, sino para todos. Las pequeñas necesidades que en esa diferencia social, por eso yo insisto en la diferencia social, de que la mujer se ha dedicado a los cuidados y los hombres a la parte pública. Eso es lo que estamos cambiando, pero lo tenemos que cambiar en todos los aspectos. Y la infraestructura es un reflejo, o sea, la necesidad, la infraestructura cubre una necesidad. Si el que está diseñando la infraestructura no tiene la necesidad, no la va a cubrir. En el teu cas també, Sònia, la visió, no?, en l'aeroport del Prat, no?, perquè també hi ha una visió femenina, no? Com es nota també aquesta visió i què la fa diferent, no?, em diries? Sí, jo em sumaria el que comentava la Cristina, no? N'hi ha potser petites coses que tu et dones compte i que potser una altra doncs, no li dona tanta importància perquè no ho ha viscut o perquè no ha tingut la necessitat, no? Com comentava ella. I també jo crec que hi ha una, potser, com, o sigui, arribes al mateix lloc, però també com és el procés per arribar al mateix lloc, doncs com et relaciones amb l'equip o com planifiques les coses que has de fer. Doncs jo crec que hi ha una part que va molt lligada a les persones, però també hi ha una component lligada a si ets home o dona, des d'un punt de vista de com planificar les reunions, a quin hora les poses, com les fas, no? O sigui, coses que també en la gestió de l'equip o del dia a dia o com programes les feines, jo crec que això també pot haver-hi una mica de diferència o de planificació diferent. Doncs jo, per posar un exemple, una de les coses que em vaig donar compte, i amb això vull dir que també jo mateixa abans no ho havia pensat, no? O sigui, jo vaig tenir la meva primera filla sent ja la directora de l'aeroport i, clar, jo viatjava molt, o sigui, perquè al final, llavors, clar, doncs, vaig pensar, escolta, per passar el filtre de seguretat quan portes el bebè a sobre per complir la normativa de seguretat i que tu com a mare no vols deixar aquell bebè en qualsevol lloc, doncs vam fer un redisseny que ara està implantat a tota la xarxa d'Aena, o per exemple, doncs, les sales per
per quan has de dilatar el teu bebè, no? Coses d'aquest estil doncs són una mica en la línia del que deia la Cristina. Doncs potser són coses que no les havies pensat perquè tu no les havies viscut i que després doncs les incorpores perquè has trobat la necessitat. No? I amb això vull dir que són molts aspectes, com deia ella. Doncs nosaltres, per exemple, tot el tema de l'accessibilitat la tenim molt desenvolupada i continuem fent coses. O sigui, això és una cosa que l'has de continuar mantenint. Llavors jo crec que tot suma. Saps? O sigui, no és que sigui ni millor ni pitjor, sinó que vas sumant i vas afegint coses perquè estigui més complet. Ja. Per cert, tota la gent que ens està seguint, podeu fer preguntes a través d'aquest xat que trobareu aquí sota i si li voleu traslladar preguntes a la Cristina Moreno o a la Sònia, doncs després a partir de la 1:40 començaré a llegir aquestes preguntes. Estem fent un repàs de les vostres trajectòries com a dones que esteu liderant, la Sònia en aquest cas, la directora de l'aeroport de Josep Tarradellas del Prat de Barcelona i en el cas de la Cristina, doncs com a directora general de la Societat Estatal d'Infraestructures de Transport Terrestre, que treballa evidentment amb el Ministeri a Madrid i, per tant, té una feina de molta responsabilitat. Clar, en quina mesura afecta l'absència o poca presència de referents femenins? No? Això ho hem anat dient, però suposo que també, a part de la presència, que ara ja no la teníem en els llibres de text, perquè si nosaltres ens posem a analitzar la nostra escola, no? I quan estudiàvem, en els llibres de text ja no hi havia referents, que això doncs, també s'està canviant. Ja no hi havia l'educació, no? Que seria important que l'educació hi sigui, però sí a la feina. I en aquest cas també, clar, Cristina, tu t'has donat moltes oportunitats perquè has estat a molts càrrecs molt importants i, a més, doncs, has fet lleis molt importants, la Cristina. Vull dir que la llei de caixes d'estalvi has participat a la llei de patrimoni, en aquest cas, d'hisenda pública, has estat, no?, en la normativa. És a dir, quan també t'ha tocat a vegades també fer respectar la teva veu en una reunió d'homes? O no ha calgut, Cristina? El micro. T'has de posar el micro bé. Sí. Que si no et sentim bé. No, que decía que esa es buena pregunta porque esta es otra de las cosas que va cambiando, pero aún pasa. Esto de que estés en una reunión con hombres y mujeres y a la mujer diga una aportación y nadie diga nada y luego llegue un hombre, diga lo mismo y todo el mundo diga, como ha dicho Pepe, pues eso que parece una cosa así, bueno, pues yo eso lo he vivido muchas veces, sí. Entonces, estas son las muestras de por qué tenemos que nunca callar y aportar e insistir. Las aportaciones en las leyes creo que son visibles, es decir, yo hoy poco tengo que decir a la legislación, siempre se puede avanzar, tenemos que avanzar en corresponsabilidad social, pero yo insisto, ya ahora mismo la diferencia entre hombres y mujeres es una diferencia social. Tenemos que convencernos las mujeres a nosotras mismas, quitarnos culpabilidades. También muchas veces somos nosotras mismas las que nos autocastigamos o castigamos a la mujer de enfrente, que es peor todavía y tiene más delito. Culpabilizarnos y cambiar poco a poco o más deprisa, pero son cambios sociales. Yo, la legislación, ya te digo, si es que al final, por hacer cómo hemos evolucionado la ley, mi hijo nació hace 30 años. Mi marido, fue el primer hombre, eres funcionario, el primer funcionario de la Generalitat Valenciana que tomaba el permiso de paternidad. La ley llevaba 2 años aprobada, no la había cogido nadie. En aquel momento, para que el padre pudiese coger el permiso, la madre tenía que renunciar a las 2 últimas semanas. Ese era lo que había entonces. Fijaros si las leyes han cambiado. Por tanto, hoy en día la ley permite que la paternidad la suma el padre de verdad y tiene un permiso como tal. Bueno, pues aprovechemos también esas modificaciones legales para cambiar en la sociedad, porque al final es básico. Yo, el sector de infraestructuras, creo de verdad que es de lo más masculinizado que existe, el sector económico en general, pero la infraestructura en particular, yo creo que por la historia, la obra, como decía antes Sonia, el ir a obra, son trabajos pesados, son trabajos duros, por tanto el ingeniero
que va a la obra y que manda parece que tiene que ser también un hombre igual que los que están trabajando. Yo no sé, es por razones sociológicas, históricas, pero tenemos que pelear con este tema social, no tanto con el tema de la ley. ¿Estarías de acuerdo, Sonia? Sí, o sigui, per posar un altre exemple, jo crec que una cosa també que ha anat canviant, que jo per seu, no? Jo tinc les nenes petites i en el meu cas doncs, també el meu home és qui té la reducció de jornada i qui s'encarrega de portar-les a l'escola, recollir-les i tot això, no? I jo sóc la que treballo moltes hores. I bueno, doncs, potser això era una cosa molt, molt rara fa molt de temps i això es va normalitzant i ja cada vegada es veus més, més homes i més dones anar a la sortida de l'escola, no? Ja no només són dones les que van a recollir els fills a l'escola, encara que no, o sigui, que continuen sent més dones, no? Les que estan allà. Mm. A la recollida, a la sortida, perquè m'ho diuen les meves nenes, mama, tu no ets de les que... O sigui, quin dia vindràs a buscar-me a la sortida de l'escola? O sigui, són coses que... No, una mica també el que estava comentant la Cristina, que també entre nosaltres... O sigui, s'ha de percebre, o sigui, les meves nenes han d'entendre que no passa res si estan super allà recollint-les, no? Llavors, tot això és un tema social que també, doncs, que ho anirem caminant. Jo crec que és una cosa que va canviant a poc i que ha d'anar millorant. Cristina, al teu cas, també ets mare, tu, la conciliació versus la corresponsabilitat, la teva conciliació amb la feina, perquè has estat directiva durant molts anys, diputada a les Corts Valenciana, com ha estat aquesta conciliació? Bueno, pues lo que os decía, con un padre responsable que asumió desde el principio que tenía que no tenía por qué ser la madre la que lo hiciera todo, sino que el padre también. Pero si me quedo ahí, me quedo corta y es mentira. Con un padre, con abuelos, con toda la ayuda familiar que tenemos, que teníamos entonces, porque no había otra forma de poder vivir con una familia y a la vez hacer una actividad laboral. Insisto, esto ahora cambia un poco, pero sigue siendo lo mismo. Los horarios laborales no, podemos hablar toda la conciliación que queramos, pero mientras el horario laboral es el que es y el horario del colegio es el que es y el horario laboral es otro, es difícil. Tener una familia, conciliar, que para mí es lo básico en la igualdad y lo básico en la participación, porque hoy en día que las cifras de las universidades, las mujeres son apabullantes, pasan por encima de los hombres, tenemos todas las leyes que nos igualan, entonces al fin, y las chicas jóvenes afortunadamente están empoderadas, se sienten, o sea, es decir, que tenemos un momento donde la juventud lo tiene todo y llega a trabajar en igualdad de condiciones. Realmente donde salta la diferencia es en el momento de la maternidad. Ese es el momento donde a partir de ahí en el mundo laboral de repente hace todo y los hombres empiezan a prosperar y a subir en escalafón y las mujeres se quedan en donde estaban o incluso depende de trabajos, dejan de trabajar. Ese, para mí lo de la conciliación es fundamental. Las más mayores salimos a trabajar y dejamos a nuestros hijos gracias a la familia que nos lo quiso llevar, y yo creo que el siglo XXI es el siglo de la corresponsabilidad y de asumir que esto es un tema social. No lo podemos arreglar en la familia, no puede ser que lo arregle el padre o que lo arreglen los abuelos, tenemos que arreglarlo entre todos, las empresas, desde luego, y junto a la sociedad. Yo en ese sentido, yo creo que los permisos paternales han hecho mucho, que tenemos que ser conscientes de que eso también es mucho dinero público que se está poniendo encima de la mesa para que madres y padres estén más tiempo con sus hijos, ¿no? O sea, que hemos avanzado muchísimo, pero que nos queda mucho por avanzar, y sobre todo en las empresas. Ja. Tenim que la Unió Europea, per exemple, imposarà una quota del 40% de dones en els comitès de grans empreses del 2026. Encara queda uns anys. També en altres debats que he participat parlant de la paritat diuen que aquesta igualtat no arribarà fins aquí 100 anys. Per tant, les que estem aquí no viurem 100 i poc anys, no veurem, però estem treballant, no?, perquè els nostres fills i filles, no?, la puguin tenir. Clar, aquest repte és de futur, no?, que heu dit, d'incorporar més dones al sector de les infraestructures i trencar el sostre de vidre. Segurament vosaltres us han donat l'oportunitat a homes, no?, que també han estat. Els reptes, jo sempre crec, no?, que canvia per aquest element perquè hi hagi una normativa. És a dir, a vegades
Si no hi ha una normativa forta o altres països també, fins i tot, que si no respecten això, hi ha sancions, seríeu partidàries també d'enfortir aquestes mesures perquè hi hagi aquesta igualtat a les empreses amb sancions, com fan altres països, o creieu que no, Sònia? Home, jo crec que si de veritat vols que això prosperi, ha de ser un tema de cultura d'empresa, no? Com he dit abans. O sigui, realment a dintre d'Aena hi ha una cultura d'empresa i no és una cosa imposada, no? O sigui, dintre de que sempre les d'empenya, al començament les d'empenya, no? Perquè així comenci. Però clar, jo crec que penalitzant és molt més difícil que tothom ho incorpori ja per ser, o sigui, en tots els aspectes que afavorir-lo, no? O propiciar-lo o empenyent-lo. Cristina, sí, què em diries? Sí, jo estic totalment d'acord. Jo creo que és un tema cultural, perquè si queremos obligar i sancionar, ya tenemos obligaciones en la ley de igualdad, ya hay paridad, pero es un tema cultural porque las empresas tienen que ser conscientes que no favorecer a las mujeres, no tener mujeres tiene que ir contra la empresa. Pero no porque tenga una sanción, sino porque incluso la cultura social la lleve en contra. Por eso yo antes hablaba del símbolo de la vicepresidenta no haciéndose la foto, ¿no? Al final, la estructura empresarial no va a tener obligación a lo mejor de tener representantes mujeres, pero como no va a querer volver a quedarse sin foto, seguro que pone una vicepresidenta mujer en poco tiempo, si es que no la ha puesto ya, ¿no? Pues un poco yo es lo que creo que tenemos que ir consiguiendo convencer, porque poner multas y penalidades, pues también esto, yo he sido también directora de trabajo y sé que cuando a una empresa le multas por un lado, si no quiere hacerlo, se busca la otra vía. Entonces lo que hay que conseguir es que quiera. Hay que conseguir que quiera. Molt bé. Anem fent valoracions. Recordeu que podeu fer les preguntes a través del chat, que després els hi traslladaré a Cristina i a la Sònia. Per cert, davant de també, no, les vostres feines relacionades a infraestructures, estem vivint un canvi climàtic que tothom doncs, ho té molt en compte. Ens preocupa aquesta crisi energètica, no, que també preocupa empreses, ciutadans, no? Els reptes i futurs en les infraestructures i el transport, no? Relacionades amb el canvi climàtic i amb la crisi energètica, no? En el teu sector, Cristina, clar, engloba tota la infraestructura de transport terrestre, que hi ha molt a dir, no? I com esteu treballant, doncs, tant aquest canvi climàtic i aquesta crisi energètica? A ver, hombre, evidentemente nosotros si hacemos carreteras, podemos decirse aquello de que nosotros somos potenciales contaminadores, ¿no? También es cierto que la carretera no contamina, ¿no? Ni contaminas el coche y podemos intentar hacer que los coches sean menos contaminantes. Pues estamos haciendo lo que yo afortunadamente y sí que creo que todo el mundo se ha puesto las pilas en trabajar con todos aquellos elementos que son medioambientales, que aseguran la sostenibilidad. Y nosotros ahora mismo estamos haciendo un estudio para intentar rentabilizar al máximo todo el espacio que tenemos mucha carretera, que podemos a ver si cómo podemos aprovechar para las placas solares, en principio para el autoconsumo nuestro, que consumimos mucha luz, los túneles de las carreteras consumen mucho, etcétera, pero también incluso si fuese posible y estamos estudiándolo para aprovechar, insisto, todas esas carreteras que tenemos para aprovechar para hacer algún tipo de energía, en este caso solar. Estamos trabajando en ello. Yo creo que ahí sí que el discurso, creo que en el tema de infraestructuras, ahí sí que ya no lo discute nadie, afortunadamente. Y estamos en sintonía con el sector privado también, buscando todas las alternativas posibles. Molt bé. En aquest cas també, a l'aeroport de Barcelona, al Prat, a l'aeroport Josep Tarradellas, doncs el canvi climàtic i la crisi energètica, com l'esteu treballant, no? I suposo que també se n'ha parlat molt també del tema del combustible, no? Dels avions, no? I esteu treballant amb les diferents companyies aèries. Mm-hmm. Doncs Aena ja fa temps que va aprovar un pla d'acció climàtica a nivell de... Al final les solucions són les mateixes o poden ser compatibles, no, en els diferents aeroports. N'hi ha tres tipus d'activitats, no, que generen emissions. El que és la nostra pròpia infraestructura, una mica en consonància amb el que deia la Cristina. Doncs estem, després hi ha una segona part, que seria la mobilitat. Al final nosaltres tenim vehicles que s'estan movent durant el dia per l'activitat, per exemple, de Halling, per atendre els avions, i també
Clar, cada dia n'hi ha molts treballadors que venen i van cap a l'aeroport i tots els passatgers, els taxis, els busos, o sigui, som un focus de mobilitat. Doncs per tenir un ordre de magnitud de què estic parlant, a l'aeroport de Barcelona el 2019 hi treballaven 39.000 persones, o sigui que és un volum força important. I no totes venen cada dia perquè n'hi ha torns i tal, però bueno, que és un volum important a diari. I també per tenir una dada, un dia pic de l'estiu doncs van passar el 2019 per l'aeroport de Barcelona gairebé 170.000 persones entre arribades i sortides. O sigui, i tota aquesta gent ha d'arribar i ha de sortir de l'aeroport. Hi ha un percentatge que fa connexió, però que no és massa gran perquè encara doncs, no... O sigui, per això estem treballant, no?, per desenvolupar el hub de l'aeroport i créixer en connectivitat per llarg radi. Doncs, clar, o sigui, això seria com un segon paquet en el que s'ha de treballar. D'una banda, la nostra pròpia infraestructura, terminals, climatització, energia elèctrica, d'altra, la mobilitat. I un tercer paquet seria doncs, els nostres clients, que són les companyies aèries que arriben i surten de l'aeroport, que aquí és on és més complicat perquè la tecnologia dels avions, l'aeronàutica, doncs, no és senzill migrar cap a una nova tecnologia i llavors aquí n'hi ha diferents fases. Des d'un punt de vista de la nostra infraestructura, ja portem molt de temps fent coses en per exemple, en el cas concret de l'aeroport de Barcelona, hem adjudicat la construcció d'una planta solar fotovoltaica per generar 10 megawatts de potència, ja ha passat la informació pública, ja s'està redactant el projecte ja per fer l'obra. Això forma part d'un pla del conjunt d'Aena amb l'objectiu que en el 2026, amb totes les plaques solars que estaran instal·lades als diferents aeroports, produirem l'energia que consumeixen els 46 aeroports de la xarxa d'Aena. En un lloc, si tenen més espai, tindran més plaques de les que necessitarien per aquell aeroport i en un altre tindrem menys, però en el conjunt produirem, perquè ho injectem a la xarxa, injectarem a la xarxa el mateix que nosaltres necessitem, o sigui, produirem el mateix que nosaltres necessitem per funcionar. Un altre projecte que estem analitzant la viabilitat és migrar a la geotèrmia per produir la climatització de les terminals. Això es basa en l'intercanvi energètic amb la Terra, en comptes d'agafar el que és l'electricitat i amb unes enfriadores produir l'aigua freda. Això seria, per exemple, doncs, uns exemples d'infraestructura pròpia. Després, si parlem de temes de mobilitat, doncs ja hem fet el primer desplegament elements de recàrrega per vehicles, per passatgers i treballadors. O sigui, com he parlat abans, doncs nosaltres tenim aquesta mobilitat cap a l'aeroport i ja tenim licitants a la segona fase per tot el que és el tema d'aparcaments. I ara comença un nou període de 7 anys per les llicències de handling, les que tenen els avions, i dintre de les llicències hi ha l'obligació de que les empreses que ja tenen un percentatge de vehicles elèctrics es vagi incrementant fins a arribar a un cert nivell. I si parlem ja de la part més relacionada amb les companyies aèries, doncs en una primera fase, que això ja s'estan fent proves i és una realitat, hi ha el SAF. El SAF és el Sustainable Aviation Fuel, que és produir el combustible en comptes de venir directament només del petroli, doncs fer reciclatge, per exemple, d'oli de cuina o coses d'aquest estil. Amb això el que fas és, amb la mateixa tecnologia que tenen ara mateix els avions, fan servir aquest combustible i redueixes un percentatge, no tot, evidentment, però un percentatge del que són les emissions. A dia d'avui a Espanya ja el SAF està disponible tant a Madrid com a Barcelona. O sigui, Exolum, que és el proveïdor, ho té disponible per les companyies aèries tant a Madrid com a Barcelona. I més en el mig termini, doncs, la indústria està treballant tant. N'hi ha dos grans fabricants d'avions, Airbus i Boeing. Airbus és la plataforma europea i Boeing l'americana, i estan treballant en el desenvolupament de l'hidrogen. En aquest sentit, des d'Aena, formem part de diferents consorcis per impulsar el desenvolupament de l'hidrogen, perquè ara mateix és una tecnologia que assisteix, però que s'ha de desenvolupar pels diferents sectors perquè de veritat pugui ser utilitzada. Doncs, per exemple, aquí a Barcelona, TMB ha començat amb uns quants busos d'hidrogen i té una hidrogenera al port per produir aquest hidrogen, i nosaltres doncs, per aprendre la tecnologia estem
treballant en substituir un grup electrogen dels que generen electricitat quan es cau la xarxa. Si es cau la xarxa exterior, doncs nosaltres continuem funcionant amb grups electrogens propis que tenim a les centrals de l'aeroport. Doncs estem treballant en substituir un dels grups electrogen a mode de prova pilot per hidrogen, amb una pila d'hidrogen, per entendre doncs, com s'emmagatzema, quines dificultats té. A dia d'avui d'aquesta potència no hi ha en el mercat que estigui provat amb les càrregues que li entrarien si s'hagués d'anar connectant-se, no? Les càrregues de l'aeroport. Doncs tot això ho farem com una prova pilot per contribuir a que el sector es vagi desenvolupant i que això pugui ser una realitat en el mig termini. O sigui, aquests serien com els tres paquets amb el que estem treballant i tot això ens portaria a dos objectius clau, que és el que en el 2026 serem neutrals en carboni amb una certa compensació, perquè o sigui, havien de compensar alguna part, i ja en el 2040 ser net zero carbon, que això és que ja tu no estàs emetent res perquè sempre estàs, o sigui, el que emets ho recuperes, o sigui, ho recicles, per dir-ho d'alguna manera. No? I això dintre del que és el sector dels aeroports, hi ha un compromís a nivell de tota Europa que parla de 2030 i 2050, sempre hem sentit els ODS de 2030 i després el net zero carbon 2050, doncs el compromís d'AENA és avançar-ho a 2026 i a 2040. I això seria una mica el resum. Déu-n'hi-do, quanta feina no, a fer d'aquí no, 3 anys i també doncs, a cap al 2040. Cristina, vosaltres lidereu equips, val? M'agradaria saber, la Cristina i la Sònia, a l'equip que porteu quanta gent és, no? I suposo que també hi ha un lideratge a l'hora de ser directiva que s'ha d'aplicar, no? Com heu treballat aquest lideratge per traslladar avui a l'audiència que ens escolta? Cristina, el teu equip de quantes persones és? Sí, ara mismo en la empresa, ara mismo hay 4 directores, 3 directores y una directora, y tenemos pendiente nombrar a una persona más, a una nueva dirección, que yo quiero y estoy trabajando para que sea otra directora. Cuando yo entré eran 3 directores y hombres, y yo me gustaría que fuera una directora. Es el equipo directivo de la empresa. Y básicamente es con lo que estamos trabajando. Por debajo del equipo directivo tenemos responsables de áreas en la parte de aquí de central, donde también tenemos unas cuantas mujeres, pero mayoritariamente son hombres. ¿Y cómo fas aquest lideratge, no? ¿Cómo el treballas a la hora de trabajar en equipo? Bueno, pues intentando que sea equipo. Que eso es una cosa que no siempre es fácil, intentando trabajar en equipo, intentando compartir horizontales en una empresa donde la jerarquía era mucho más, el trabajo era mucho más vertical, intentando el trabajo horizontal, intentando las reuniones semanales, reuniones cortas, reuniones ejecutivas, que eso es algo que no suele ser, la gente dice una reunión no que es para perder el tiempo, no, hay que reunirse, hay que hablar, hay que conseguir que todo el mundo esté implicado también en lo que hace el otro, pero hay que conseguir que sea corto. Yo cuando llegué lo primero que hice fue instaurar unos comités de dirección semanales, nos reunimos toda la semana, y les dije que el objetivo era que durara como máximo una hora. Y creo que excepto una vez, lo hemos cumplido siempre en año y medio, intentamos que sea menos de una hora, hacemos un repaso, se hace un repaso rápido, todo el mundo tiene que conocer lo que está haciendo el otro y todo el mundo tiene que intentar estar implicado en la empresa. Yo creo que así es como se hace, haciendo equipo y consiguiendo implicación. Si cada uno se mete única y exclusivamente en su ámbito y en su trabajo, la empresa no tiene. Entonces, eso es lo que intento. Y a nivel personal, militante, en este caso militante feminista, incluyo, yo también me propuse que tenía que haber más mujeres en la empresa. Yo fui la primera mujer directora de la empresa, pero no solo directora general, sino también directiva de la empresa, y estamos en ello. Ya hay una directora y ya digo que queremos que haya más y queremos darle ese tono de igualdad, que es el que toca. Yo no quiero tampoco ninguna primacía, pero quiero la igualdad y estando es como lo conseguimos. En el teu cas també, Sònia, quin equip de persones portes des de l'aeroport del Prat, no? I també com exerceixes aquest lideratge, que també és un lideratge, no? Que hi ha una part de lideratge femení que suposo que és diferent, no? I que has treballat de diferent manera.
Doncs, com he comentat abans, el que és l'aeroport hi treballen 39.000 persones, però d'AENA són de 50, o sigui, directament... Que no ho he sentit? 850. 850, val. Sí. Llavors, n'hi ha dues feines, per dir-ho d'alguna manera, o sigui, d'una banda està el que és l'equip directe, no?, d'AENA i l'activitat que desenvolupa aquest equip, que després ho comento, però al final les 39.000 persones tu has d'aconseguir que tinguin aquest objectiu comú que tu t'has fixat, perquè al final, si l'aeroport funciona o no funciona, a qui mira més a mi, és igual que sigui d'una empresa o que sigui d'una altra, perquè al final això és un conjunt i, a més, això són vasos comunicants. O sigui, si una cosa no funciona d'una de les empreses que està desenvolupant la seva activitat a l'aeroport, afecta el del costat. O sigui, que no... Jo crec que això és un dels reptes complicats, no, o sigui, l'aconseguir, no? O sigui, transmetre no només al teu equip, sinó als equips de la resta d'empreses cap a on volem anar i quina és la qualitat i el saber que volem donar en general, perquè al final el passatger és el nostre client comú, no? De tots els que estem desenvolupant aquí l'activitat. I dintre de lo que és l'equip directe d'AENA, que són les 850 persones, doncs, com he comentat abans, el percentatge de dones en general és elevat. En els llocs directius, depèn de l'àrea, doncs, està entre el 40-50%. Tradicionalment n'hi ha hagut menys dones a l'àrea d'enginyeria i manteniment, com he comentat també abans. De fet, en aquesta divisió, de tots els llocs directius, o sigui, s'acaba d'incorporar recentment la primera dona a portar un dels departaments, no?, que hi ha allà. I no perquè no hi hagin dones enginyeres dintre de l'aeroport, però... els agrada més fer d'altres coses que la part d'enginyeria i manteniment. O sigui, perquè jo els dono les mateixes oportunitats per fer una cosa, per fer una altra. Per això també, en aquest sentit, era el que jo comentava abans, que tu com a dona t'has de veure fent això. Perquè, clar, els agrada, per exemple, més dintre del que serien els enginyers, els agrada més la divisió d'operacions, que és més la part aeronàutica, li veu amb més glamour que no per a la d'enginyeria i manteniment. Llavors, jo crec que en això també hi ha una altra feina que per això jo comentava abans, que no és tant només fer una discriminació positiva, sinó que la persona vulgui anar allà. Llavors, en aquest sentit, doncs, també tenim una altra feina d'un altre tipus a desenvolupar. I d'aquestes 850 persones, doncs, n'hi ha... O sigui, està força equilibrat, excepte els bombers, com he dit abans, i l'activitat més de manteniment, d'anar a camp, no?, a fer coses de baixa tensió, dels enllumenes de les pistes, de la climatització, doncs coses més de camp, doncs aquí sí que està una mica més reduïda, però perquè ja costa quan... O sigui, nosaltres funcionem amb unes borses de feina i ja quan fem les borses ja el percentatge de dones en cert tipus d'ocupació, doncs, ja és molt baix de sortida. O sigui, és molt, i llavors, clar, sempre tindràs un percentatge més baix. Molt bé. Recordeu que podeu enviar preguntes a través del xat. Ja us trasllado una d'aquestes preguntes que ha arribat del xat i és: quins espais d'aliança entre dones i quins espais per compartir estratègies i vivències entre dones teniu? És a dir, suposo que teniu, compartiu estratègies o espais, esteu en alguna associació dedicada al món de la dona, com heu pogut també buscar aquestes estratègies, Cristina? El micrófono, sí. Cristina. Sí, decía que yo en todos los que puedo, yo ahora que estoy en Valencia participo, bueno, pues no solamente... Yo sigo militando en el Partido Socialista, sigo militando en la UGT y, por tanto, participo en las redes de mujeres de las dos organizaciones, en la Asociación de Mujeres Progresistas. Que yo en Valencia participo mucho más. Aquí lo intento, aquí es más difícil porque yo aquí ya vengo con unos horarios mucho, mucho más complicados, pero son siempre en asociaciones, redes de mujeres genéricas. Yo, si la hay, desconozco que exista una red de mujeres, por ejemplo, en el área de infraestructuras, que hay un montón de ingenieras, que las hay, pero no conozco que exista una asociación, por ejemplo, que se dedique, que haya juntado a todas las mujeres para hablar de... No lo conozco. Yo, si existe, no lo conozco. Por tanto, para mí es una pena. Por ejemplo, antes Sonia sí que decía, y me consta que sí que existe una red, no sé si formal o no formal, pero existe una red
en el sector, en su sector, de las mujeres que participan en el sector aeronáutico, y consta que se reúnen además periódicamente y tal. Pero en la infraestructura general, yo sí existe, no lo conozco, pero sí que creo que las mujeres necesitamos trabajar en red y participar al menos colectivamente en todos los sitios, y yo lo hago. Molt bé, també en aquest cas, Sònia, tu participes en espais de dones per compartir estratègies? Sí, doncs, com estava comentant la Cristina, sí que hi ha una associació que es diu Elles Vuelan Alto, dintre del nostre sector, que precisament doncs, són un grup de dones del sector públic i privat, aeronàutiques, però clar, jo ja deia que és més fàcil que es montin coses d'aquestes perquè ja ens coneixem de la nostra trajectòria, ja fins i tot de la universitat, no? en molts casos, i bueno, doncs intenta tant portar dones que expliquen com és la seva activitat, però també porten homes, perquè clar, això no només consisteix en que entre les dones parlem entre nosaltres, sinó que realment es normalitzi, no? que ha de fluir entre homes i dones. I bueno, i jo crec que naturalment també n'hi ha d'altres xarxes que les vas creant, no? Al llarg de la teva vida professional. Doncs jo vaig estudiar un programa de direcció general a l'IES. N'hi havia més homes que dones estudiant aquest programa de direcció general, o sigui que tornem-hi, no? O sigui, això estic parlant de l'any 2013. Però bueno, doncs les dones que hi havíem allà, que eren com, em sembla que estàvem estudiant com 80 persones i dones eren 10, perquè us feu una idea, no? O 12, les que estaven fent aquell curs, doncs aquestes 12 van formar un grup i ens veiem de tant en tant, i aquí n'hi ha de tots els sectors, econòmic, tal, o sigui, al final un programa de direcció general és de qualsevol sector, doncs hem mantingut aquest grup i un cop l'any almenys, doncs, i bueno, i si ho necessitem pel camí, doncs tens el telèfon d'aquella persona, saps, per ajudar-te o perquè et fossi en contacte amb alguna altra persona o el que sigui. O sigui, que jo crec que sí que d'una manera natural doncs vas creant, no?, també aquesta xarxa de dones que et pot ajudar, perquè desgraciadament doncs sí que és veritat que és una minoria en certs aspectes i és com tens la tendència a ajudar-te. Ja. No, i a més gràcies a la tecnologia, per exemple, gràcies al WhatsApp es poden crear molts grups que hi existeixen de Dones TIC o de Dones TIC Barcelona o en el cas de Madrid, no?, que també permet, no?, aquesta comunicació i suport. Hem d'anar acabant per anar resumint avui aquest cicle de conferències de l'App OMESON de la Diputació de Barcelona, Dones Liderant Infraestructures, avui parlant amb la Cristina i la Sònia, que són dos grans dones que tenen un currículum espectacular, no?, i que estan liderant la infraestructura tant a Catalunya com a Espanya. Hem d'anar fent conclusions, Cristina. Hem d'anar acabant. Heu dit moltes coses. Com a conclusió, les dones liderant infraestructures és una necessitat, no heu explicat, cal que s'empoderi a que hi hagi més dones en aquest sector masculinitzat, no? Cal que se'ls doni aquesta oportunitat de promocionar-les, no? I cal referents, no? Fer molts actes com aquest que estem fent per donar a conèixer, doncs, jo crec que, per exemple, la Sònia, no?, que és la directora de l'aeroport de Barcelona, a vegades no és molt coneguda pel gran públic. Li han de fer més entrevistes als mitjans, no?, a la Sònia, perquè ja la convidaré també al Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio, perquè tinguem aquests referents. Jo també, com a periodista, intento que sempre hi hagi també dones referents. Cristina, hem d'anar fent conclusions. Els tres punts més importants ja, perquè hi hagi més dones liderant infraestructures. Quines tres potes et quedaries? Quines conclusions? Lo pones en tres, es difícil. Presencia, tú lo has dicho, presencia, referencia e igualdad. La presencia tenemos que insistir en que hay que estar. Cuando está en nuestra mano buscar a más mujeres, tenemos que estar. Y ahora ya sí que hay referentes, tenemos que sacarlas. Tú lo decías, tenéis un lujo en Barcelona teniendo a Sonia de directora. Y desde luego Sonia es un referente, tiene que conocerle y se le tiene que conocer. Y luego actuaciones como estas son importantísimas. Yo el otro día estuve presente en un acto que hizo el Ministerio, era la segunda vez que se entregaba el premio Matilde Celay.
yo no lo sabía, la conocí entonces, Matilde Celay, podía haber sido mi referente si la hubiera conocido, pero esas mujeres grandes desconocidas. Matilde Celay fue la primera arquitecto que hubo en España y que, a pesar de que se había dedicado a ser arquitecto, bueno, pues cuando después de la Guerra Civil fue represaliada porque, entre otras cosas, hacía cosas de hombres, ¿no? Y tuvo que dejar de trabajar y dejar de firmar sus obras. Bueno, pues eso, referentes de mujeres, y no olvidarlo. Y no dar por hecho que la igualdad existe y que, bueno, esto está para todos. No dar por hecho. En aquellos sectores que veamos, como es el caso, que son sectores masculinizados, tenemos que seguir trabajando para cambiar. Hay que queda mucho trabajo por hacer. Esa sería mi conclusión. Molt bé. Moltes gràcies, Cristina, per participar avui en aquesta xerrada. Sònia, les teves conclusions, per aconseguir que hi hagi més dones liderant infraestructures i en els vostres sectors, perquè també hi hagi més dones directives, què cal fer? Com hem comentat abans, que es converteixi en un tema cultural social, no? O sigui, però ja des de l'escola, que et sembli normal que ho faci un home o que ho faci una dona, que tu et vegis en qualsevol de les coses que es poden fer a la vida i que realment ho triïs perquè t'agrada o perquè t'interessa i no perquè és com lo estàndard, no? Normalment les dones fan això i els homes fan l'altre. O sigui, jo crec que això és la base. I després, jo crec que com ja això com a empresaris, directius, tant homes com dones, generar l'espai perquè realment sigui atractiu que les dones vulguin ocupar aquests llocs de responsabilitat, que no ho vegin com si agafo això és una renúncia a una altra cosa, no. O sigui, ha de ser un equilibri, no?, entre tot, i jo crec que aquí també tenim moltes coses a fer com a empresaris, o sigui, com a directius. Molt bé. Doncs igualment, Sònia, gràcies per participar avui en aquesta xerrada. Recordem que la dada que encara tenim és de 39% de dones, 61% d'homes. Esperem doncs, que hi hagi aquest 50-50 perquè hi ha moltíssimes dones preparades amb carreres, amb estudis, amb màster i que poden també ocupar aquests càrrecs directius en infraestructures i en altres sectors. Un plaer ser amb vosaltres reflexionant sobre el món de la dona perquè cal visibilitzar, cal explicar-ho i cal parlar molt perquè això canvi i es traslladi a la societat. Gràcies, Cristina, una abraçada, gràcies, Sònia, i gràcies també a tots els espectadors que ens heu seguit. Ja sabeu que també el podreu tornar a veure online si voleu escoltar alguna cosa concreta que s'ha dit, i gràcies també a la Diputació de Barcelona i a l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social. Gràcies, una abraçada i fins una altra. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a totes.